Bàsicament, l'encoixinat d'un cultiu no deixa de ser la cobertura d'un sòl. Com podeu veure aquí darrere, en aquest cas tenim la cobertura de llana. La tècnica d'encoixinat ens serveix per diversos factors, principalment i sobretot de cara a les situacions de sequera i de canvi climàtic que estem patint actualment. És una forma d'aprofitar al màxim l'aigua de pluja en els nostres sòls, donant la capacitat a una millora d'infiltració d'aquest sòl. Portem uns anys en els quals les pluges segueixen sent les mateixes, però no amb la constància que succeïa anteriorment. Ara podem tenir que un any tinguem les pluges de cop en un breu instant de temps, com podem tenir que estiguin molt espaiades al llarg del temps. Aleshores, si aconseguim cada cop que plou infiltrar al màxim possible aquesta aigua i retenir-la en els nostres sòls, serà molt beneficiós. Però és que a part, el que aconseguim amb la tècnica de l'encoixinat és retenir la humitat en el nostre sòl, tant de les aigües de pluja com dels regs que realitzem. És a dir, aconseguim retenir aquesta aigua de reg o aquesta aigua de pluja al llarg del temps en el nostre sòl, el que permetent d'aquesta forma que s'estalvia en l'ús de l'aigua, sobretot, perquè a part de la situació de sequera, estem en una situació en què no tenim aigua i cada cop anem a pitjor. Aquestes, sobretot, són les principals en el sentit de situació de canvi climàtic, però la tècnica de l'encoixinat que també ens permet és a millorar els nostres sòls. Moltes vegades, molts dels sòls que tenim actualment, el que ens permet aquesta tècnica és regenerar-los, però aquells sòls que ja estan vius, que tenen vida, el que ens permet també és mantenir aquesta vida, mantenir i millorar aquesta vida, però no només la vida macro i micro del sòl, sinó que també ens permet millorar l'estructura dels nostres sòls. Actualment partim d'uns sòls molt degradats, evidentment cada zona, a cada lloc tenim sòls diferents, inclús finques veïnes poden tenir sòls bastant diferents, però sí que és cert que podem millorar aquests sòls, podem millorar-los. I què aconseguim? Millorant, a la vegada el que aconseguim millorant aquests sòls és millorar la infiltració dels nostres sòls i retenir aquesta aigua, però no només l'aigua, sinó els nutrients, la millor circulació de l'aire, una millor circulació de les arrels dels nostres cultius en el sòl, la capacitat de la microbiologia de circular pel nostre sòl. Aleshores, la tècnica de l'encoixinat també ens fa la feina de fertilitzant del sòl, és a dir, quan a l'hora de descomposar-se i incorporar-se al sòl, ajuden és a aportar nutrients al nostre complex argilo-húmic que en els anys següents i en les campanyes següents serà molt beneficiós per als nostres cultius. No és una tècnica que estiguem inventant ara, l'encoixinat és una tècnica tradicional i actualment l'estem recuperant perquè realment no inventem res, l'únic que agafem són les tècniques antigues, tradicionals, però sí que és cert que actualment tenim coneixement del funcionament del sòl, d'algunes parts del sòl, només d'un 1%, però tenim més coneixements, tenim tecnologia, la qual ens ajuda a perfeccionar aquestes tècniques. Tenim coneixement del funcionament de les plantes, de les simbiosis que es donen, d'algunes de les simbiosis que es donen en el sòl, gràcies a de la matèria orgànica tenim més coneixement. Aleshores, tot això és el que fa que actualment estiguem perfeccionant aquesta tècnica, però sobretot perquè estem en una situació on els nostres sòls, on els nostres entorns, els nostres ecosistemes estan degradats, hem perdut molta vida i necessitem recuperar-la. La tècnica de l'encoixinat és una d'elles, gràcies a la retenció d'humitat, gràcies a la infiltració de l'aigua i al millor aprofitament, gràcies a la millora de l'estructura del sòl, gràcies a la millora de la matèria orgànica dels nostres sòls, gràcies a la millora de la seva vida, tot això en conjunt permet recuperar els sòls degradats que tenim en l'actualitat.
Aleshores, durant el curs parlarem d'aquesta tècnica, de l'encoixinat, sobretot centrat ens centrarem molt en com a tècnica que ens pot ajudar en les situacions de canvi climàtic. Aleshores, parlarem de diferents materials, la palla, el triturat de poda, parlarem dels bioplàstics i els plàstics, parlarem de la tècnica de la llana, diferents encoixinats, cobertes vegetals, i evidentment cadascuna té les seves avantatges i avantatges. El problema del plàstic és bàsicament que després incorporem tenim plàstic al nostre sòl, el bioplàstic més de lo mateix. Sí que és cert que ens ajuden en situacions de calentar la nostra terra, però a la vegada, per exemple, la palla és un bon material perquè després es descompon molt fàcilment i estem incorporant matèria orgànica ràpidament als nostres sòls. El triturat de poda ens ajuda molt, sobretot per aquesta part carbonosa que tenen les restes de poda, perquè és un material molt lignificat i aquests materials lignificats el que tenen és molt de carboni. Aleshores, incorporant aquest material al terra, el que estem aconseguint és incorporar grans quantitats de carboni al nostre sòl, que realment és un dels nutrients principals, elements principals que necessitem en els nostres sòls per la regeneració. La part negativa és en el moment que es col·loqui, saber quan s'ha de col·locar perquè podem generar fams de nitrogen, etc. Però això passa amb qualsevol encoixinat. També parlarem de les cobertes vegetals, tècniques molt bones en les quals ens fem nosaltres mateixos el nostre propi encoixinat. Després parlarem de la llana, té avantatges i desavantatges, però un material molt interessant. Amb la llana ens centrarem bastant en aquesta part del curs. Per què? Perquè és amb l'encoixinat amb el qual jo he treballat més en els últims anys. Porto 3 anys realitzant investigació amb la llana, amb diferents resultats molt interessants i els quals comentarem durant el curs. En comparació amb els altres materials té les seves avantatges, diferències en quant a nutrients, en quant a temps de descomposició, que tot això serà el que comentarem durant el curs. A part, el curs estarà realitzat a la finca de Vinitort, on a més estem realitzant una prova pilot de l'ús de la llana en cultiu de vinya i veurem in situ aquest encoixinat i veurem les coses que haurem explicat anteriorment, les veurem a la pràctica. A part d'aquest estudi que s'està fent aquí a Menorca amb la vinya Vinitort, també per la meva part jo vaig presentar un treball d'investigació l'any passat amb cultiu d'olivera i d'enciam, 3 anys d'experiències que porto amb diferents cultius hortícoles. Aleshores, hi ha diferents estudis, ara actualment està agafant més força l'ús de la llana en agricultura, degut a diferents situacions. En el meu cas, jo porto 3 anys amb tota aquesta investigació i amb més investigació que estem avançant en l'actualitat, en la que es suma el cultiu de vinya a Vinitort, a Aragó, a Teruel, comencem ara un treball d'investigació de la revalorització de la llana. Ens centrarem en diferents aspectes i un d'ells és l'ús de la llana en agricultura, entre d'altres llocs on estem realitzant diferents investigacions. I de tot això anirem presentant resultats. I per qui pensi que en el seu cultiu no és beneficiós la llana o la tècnica dels encoixinats, no és així. Les tècniques d'encoixinat la podem fer servir en qualsevol cultiu. Evidentment, unes anirà millor per uns que per altres. També no és que una tècnica sigui millor per un cultiu per un altre, també hi ha molts factors a tenir en compte com la pròpia finca, la feina que es fa a la finca i els cultius que s'hi fa. Aleshores, a partir d'això, escollirem quina tècnica és millor per una cosa o l'altra. També depenem molt, a vegades, de l'objectiu que tinguem en aquell moment, amb el nostre sòl, amb com volem gestionar els nostres camps. Tots aquests factors ens faran decidir quin encoixinat serà el millor. També, a part de la tècnica de l'encoixinat, amb el tema de la llana, farem una part pràctica de l'ús de la llana com a substrat en el planter.
La llana, a part d'encoixinat, també la podem fer servir en aquesta tècnica a l'hora de fer els nostres planters. Ara estem en època de planters, aleshores realitzarem una part pràctica de planter amb llana. Bàsicament l'objectiu del planter no deixa de ser el mateix que l'encoixinat, amb altres beneficis a part extras que ens aporta a l'hora de trasplantar els nostres cultius al terra. I amb el tema de la llana, tot això estan en una situació en la que els ramaders no treuen sortida, i a part dels beneficis que ens aporta en agricultura, la idea també és revaloritzar aquest material, aconseguir que els ramaders tornin a obtenir un benefici d'aquest material. Actualment sí que és cert que si anem a buscar la llana no té preu, normalment els ramaders la regalen, però la idea amb tota aquesta investigació, la idea des de que vaig començar fa 3 anys, a part d'ajudar-nos en agricultura, amb les situacions de sequera, de canvi climàtic i tot, també és d'aconseguir revaloritzar aquest material i que els ramaders puguin tornar a tenir una sortida. Per tant, aquesta tècnica de l'encoixinat amb la llana d'ovella bàsicament encaixa totalment de l'agricultura regenerativa i de la visió holística, perquè al final estem tancant el cercle d'un material que, a part de tornar a donar-li una sortida, ens està beneficiant per als nostres cultius, ens està beneficiant en l'agricultura, evitant d'aquesta forma l'ús de fitosanitaris, d'herbicides, de fertilitzants químics de síntesi, entre altres, estalvien l'ús de l'aigua. Per tant, aleshores, si estàs interessat en aquesta tècnica de l'encoixinat, però a més et sembla interessant l'ús de la llana en agricultura i en voldries aprendre més, jo us recomano que no us perdeu aquest curs. Sortireu amb moltes idees, amb moltes propostes interessants, però sobretot amb una visió d'una capacitat de decidir per un mateix quin és, segons la situació que tinguem cadascú, quina serà la tècnica que ens beneficiarà més. A partir d'aquí, poder millorar els nostres sòls, captar i infiltrar l'aigua en els nostres sòls, i poder ser resilients davant d'aquests canvis climàtics i ser eficients en l'ús de l'aigua.